Bona vesprada a tots i benvinguts a una nova edició de Radio Televisió La Via. Esta edició, fallers i seguidors, serà l'última de la celebració dels 40 anys. Hem pensat quina millor manera d'acabar este cicle d'entrevistes, col·loquis, etc., que comptar amb la presència de tots els que hem pogut estar, dels que hem sigut, i encara tenim a Manolo, els que hem sigut presidents de la Falla. No vull fer-ho molt llarg perquè vull donar-los pas a ells, com veus han vingut prou, i vaig a començar, i començaré per darrere, des del més antic fins a l'actualitat. Ismael Plancha, 1982 i 83, Antonio Ábalos, 84 i 85, Enrique Schaffer, no ha pogut vindre l'home, Àngel Bellver, que el tenim així, 88, 89 i 90. Paco Palomares, 91, 92 i 93, i començo preguntant, després presentaré a la resta. Eugenio Pérez el pregunta. La primera pregunta, com arribes a ser president de la Falla La Via? Pues bueno, a mi em va xocar molt que la persona que m'ho va proposar, que a més tu coneixies molt bé, era ton pare, Antonio, que va ser segon president de la Falla. Pues recorde, estàvem recient acabar les falles o a punt d'acabar, no? I Paco Palomares, que va ser el meu predecessor, ja l'home volia acabar, i m'ho van proposar. A mi em va sorprendre, la veritat, perquè en aquella època jo no sé si tenia 27 o 28 anys, era molt jove, no? Per a una falla del nivell que tenia la Falla La Via, i la veritat és que va ser un any molt bonico. La proposta, després de pensar un poc, evidentment la vaig acceptar, perquè crec que era un repte bonico, i també donava un poc l'oportunitat a la gent jove de la Falla per intentar fer propostes noves i algunes innovacions que vam provar, i després també ens va aprofitar molt, o per almenys a mi, per a valorar molt la feina de les persones, sobretot dels fundadors de la Falla i dels presidents que havien sigut abans de que jo fora i que eren el pilar fonamental de la Falla. El dones compte que encara que entra gent nova, gent jove, noves il·lusions, nous ànims, sempre, i no sols passa en la Falla La Via, jo crec que en totes les falles n'hi ha una base de persones que són les que realment sustenten i són els pilars de la Falla. Molts d'ells encara continuen al front de la Falla. Però si esteu així, una de les coses que esteu així és perquè no sempre teniu el protagonisme com una fallera major, però sí que feu moltíssima feina. És de veres que teniu una comissió darrere, però ser president, vosaltres no ho podeu dir, són reunions, moltes reunions, coordinar a tota una junta, i és molta feina. Per això també, que millor manera, per això esteu així. I ara, cronològicament seguim amb Vicent Landete, any 1996-1997, dis-nos tu com va ser que eres president. Pues jo, com Eugenio, va vindre també ton pare, estava jo treballant, va vindre allí ton pare, no me'n recordo si va vindre algú més, i m'ha dit, Vicent, havíem pensat en tu per ser fallero, el president. I jo li vaig dir, bueno, pues per mi sí, però tinc que consultar. En casa vaig consultar, la meva dona va dir que sí, i vaig anar. Jo venia, va estar primer Eugenio, ja n'hi havia una dinàmica de gent, més jove, més actual, i el que jo estava dient també ell, que molta gent que estava així, que era el fundament era tota la gent aquella que estava, ton pare, que és una gran persona, i això. I després vam començar a treballar, van ser anys que m'ho van fer associació cultural, i vam estar treballant moltes reunions en presidents, moltes reunions en no sé quant, unes coses que a la llarga van canviar també el tema de les falles. En aquelles èpoques estava coguent-se tot allò, i després així la Junta va parar, a nosaltres ens va tocar en aquell entonces
si ho paràvem... Junta gestora. Si la junta gestora, si ho paràvem, no ho movíem, perquè al final no ens donaven diners. Una sèrie de coses. I tu vas pillar aquesta època, sí. Jo vaig pillar aquella època que n'hi havia moltes falles que no volien i al final n'hi ha que conjuntar-ho. I va ser un any, va ser 2 anys de moltes reunions en uns i altres, que en alguna falla, algun president d'alguna falla dic, estem al sentit comú. I això va ser 2 anys de pelea, però agradable, perquè a mi tot això m'agrada. I ahí va ser. Sí. Després, sí, ahí va ser el paró. Després de tu és Batiste Grau, 1988-1999, Batiste, que n'hi havia una junta gestora, ja no n'hi havia fallera major i sabia, perquè continuara la junta local, jo recorde, i Batiste podrà dir, que eren 2 persones de cada falla un poc per a coordinar els actes en conjunt. I després ve l'eterno presidente, però en el bon sentit de la paraula, en tot el carinyo t'ho dic, Ximo. La primera fase teua, 2000, 2001, 2002 y 2003, pues a ello, contamos tú. Bueno, pues yo la verdad es que después de ser Eugenio, Vicent, Batiste, ja estàvem en la fase eixa de que els presidents eren una miqueta més joves del que fins ara havia sigut, i recordo que van vindre primer a ser Batiste i Àngel a dir-me si volia presentar-me. Jo la veritat és que era la il·lusió de la meva vida, era ser president de la Falla de la Via. Entonces me ho van proposar. Jo de Àngel sempre me l'ha tingut com un referent com a president, a part de tots agarrat, de tots els meus antecessors, però d'Àngel jo era el que em guiava, no? I res, en si ja vaig dir que sí, perquè era la meva il·lusió. Normal, veig. Ahí va començar l'època també i crec jo que més així és la d'estrenos, que vam començar en estrenos, aquest any, que ja també era la meva infantil, i Guti. I després la segona època ja va ser una jugada. Ah, qui te la va jugar? O quines persones te la van jugar? Pues estem Batiste, Paco i jo, perquè el Cifre se'l deixava i m'ho van jugar al punyet i vaig caure. No, la veritat és que Ximo, el ser en 2 etapes president, pues claro, es considerem lo que tu dius, era la il·lusió de la meva vida, i després la Falla pues no té president i necessita el president, i jo crec que és algo generós per la teva part, torna altra volta a la faenata que dona, que és molt de gust, perquè a tu t'agrada. De fet, eres l'actual president de la Federació de Falles. Jo hauria batut el rècord de tots els presidents de tota la vida. Uno que ha sigut 25 anys, jo l'he batut, perquè m'encanta. I ara és actual, i ara damunt actual. El faltava això. Doncs molt bé, seguim, després de tu, com dius, el Vicent Cifres, 2004, 2005 i 2006. Contes, com va ser? Pues yo recuerdo que el último any ja de Ximo, de president, estàvem cremant la Falla i va ser Paco Peris que m'ha dit, t'has de fer l'ànimo, i menos playback i menos coses d'estes, i ja jo dic, home, però jo era jovenet, el que m'ha de passar al jueny, jo dirigir esta orquestra, jo no, home, això. I no, home, tranquil, no patís, que Batiste també estava... I jo t'apoye, Ximo també, en fi, i entre tots la veritat és que em vaig tirar avant i m'ho van fer molt fàcil i ha sigut uns anys molt bonicos perquè damunt vaig tindre la sort de pillar la Falla, jo crec que els millors anys de bonança que tenia. I van fer moromers molt bonicos, bones orquestes, i han sigut uns anys, i la gent que estava en companyia meva en la comissió, doncs, home, fabulosa, perquè pràcticament m'ho feien tot. I la veritat que molt bé. Tinc molt bons records. Després li cedeixes el faixí, però no també físic. Li cedeixes el faixí a Paco Grau, 2007-2008. Sí. Després l'altra etapa de Ximo, 2009-2010 i 2011.
I ja pues, passem a Salvaplanxa, que conta la veritat, conta com va ser. Uf, a mi em van enganyar com un xino, també. Com sempre. I això que diuen de lo que la boca erra, la butxaca paga, pues jo resulta que tinc una fallera, que per mi és la meva fallera, que és l'Anna Cabra, que ja tota la vida, jo vull ser fallera major, jo li dia, tranquil·la, dic, quan tu sigues fallera major jo seré president. Tota la vida. Pues, sa mare me la va jugar perquè la va fer fallera major. Entonces, pues, con la paraula l'home, pues, vaig tenir que acceptar la cosa. I la veritat és que al principi tenia molta por, però perquè era una falla de més de 500 fallers, n'hi havia molt de moviment, però tinguent el respalt de tots els antics presidents. Ho vaig parlar amb Ximo, ho vaig parlar amb Paco... Vas vindre'm a casa, també, a veure si jo t'apretàvem. Ho vaig consultar i al final, pues, allà que vam anar. I la veritat és que sí, és molta feina, és molt sacrificat, però és molt satisfactori. Dona molt de gust treballar en un equip de gent que lluita i pelea i treballa per anar al mateix camí, que és per treure la falla abans i intentar fer la millor festa possible. Doncs bé, veus? Desig complit. Després tenim a Luis Montoya, 2014, 2015, 2016, i ja continuem en Fernando Vila, 2017 i 2018. I ara sí que dis-me com ha sigut qui el va convèncer, perquè jo ho vaig intentar, l'eterno vicepresident, i qui va ser el que el va convèncer? Pues a mi, igual que Salva, em van enganyar. Bueno, jo vaig començar, el primer any vaig començar que m'ha posat de vicepresident, vaig estar un any amb tu, no? Un any amb tu, després vaig estar els dos de Paco, en Ximo també, en Salva i el meu cunyat. Entonces, he estat 12 anys de vicepresident, que ja aneu darrere mi, Ja tocava. que fora, i la veritat que al principi sí que volia ser, però després em vaig parar un poc i ja no volia ser, però després el que la meva dona la vau convèncer i em va fer la jua fosca i... Jo crec que ens faltava Isa, la teva faena i la de tots, així és que tots teniu faena i compatibilitzar la faena en la falla és complicat. Sí, els horaris són... I sobretot si és gent que viatgeu, és complicat. Si damunt, però sempre n'hi ha algú, el teu cunyat segur que a la germana li faria l'orella blava, probablement. De fet, jo venia de treballar aquest dia i entro en casa i jo obro la nevera al forn. Obro el forn i em veig una tortalla i dic, una tortà? Una tortà perquè? No, me la fem a mare, per mi per tu una tortà. I obro la nevera i em veig xampany i dic, xampany per què? Si jo no veig xampany. Si van tocar la porta, obric i van entrar els pacadins i estava ja el peix venut. Claro. Això li van fer a Paco Grau, que com ja va eixir en les presentacions, l'encerrona igual a Paco Grau, doncs així n'hi ha un parell de persones, que són Batiste i Cifres i jo, que Cifres ens havia regalat aquests Nadals una botelleta de cava que me la guardava jo allí. No, xampany, era xampany francès. La guardava jo per una cosa especial i li van dir al meu home que si no, dia que sí, no es gitava a dormir. Les 2 del matí, les 3 del matí, un dijous, i al final va dir, mira, que deixeu anar-me'n a dormir, vaig a dir que sí. O sigui que tot un poquet, jo crec que tots teniu alguna d'aquestes coses que contar, però després jo crec que valgú la pena. Jo crec que anem a fer ara una parada, no? No fem parar encara, control. Doncs vaig a dir-vos una cosa antes, mentre, si us fixeu, tots els que estem així, en les darreres edicions no hem parlat sobre el teatre, que aquests micros pertanyen al grup de teatre de la Falla, a la Falla. Si us fixeu, així n'hi ha presidents que alhora també han sigut actors. Ximó? Sí. Vicent? Sí. Així per darrere tinc a Paco Palomares. El veterano. A Manolo Marín, a Vicent Cifres, a Eugenio, i al nostre apuntador, que també forma part del grup de teatre, i jo, servidora, també. I Control, volia dir-me alguna cosa. Àngel també va estar... I anem a parar, perquè ara, si voleu, perdó. Que Àngel va estar dirigint-nos. Àngel, disculpa el meu lapsus. O sigui que ho vinc a dir perquè no hem pogut fer cap edició del teatre i així en aquestes paraules volia fer també un xicotet homenatge, que també dir que és president, si fa falta, valen per tots. I ara sí que anem a fer una pausa perquè ara sí que vull que mireu a la càmera que tenim unes coses preparades perquè les vegeu. Soc Enrique Chaffer, un dels fundadors de la Falla La Via.
Fallero igual que tots vosaltres. Fa 40 anys que fem les reunions en el bar de Ferro, arribarem a un acuerdo de montar la falla. Això era en l'any 81. Pepa Ábalos va vindre en un dibuix del tren i les va entregar a Pilar, la meva senyora. Pilar el va tocar una miqueta, el va fer un pel més grandet, i ella i Maria Amparo i segurament tenia Ismael Plancha van anar al Gemesí a encomanar l'estandard. Van encomanar l'estandard que va costar 11.000 pessetes. Casal el vaig tindre 10 o 15 anys, allí baix de casa, jo baixava de dalt i ja estava en la festa, ja estava en el casal. La falla no para. Jo vaig ser president en l'any 1986-87. És un primer premi de la major i seguint fallera major Maria José Bono. I els infantils van ser, que van treure un tercer premi aquest any, va ser Desiré Peiró i Paco Palomares, 1989, que vaig treure a la meva neta Marta en el Cabasset de Taronges a l'escenari. I Juanjo, d'allà a l'escenari, jo a mitjan camí de la passarel·la, vaig parar i vaig encendre el puré. I Juanjo, que estava allà, que ha mort, glòria estiga, diu: Enrique, què fas ahí? Jo dic: en totes les faenes es fuma. Així és que ara vaig per ahí. Enriquito sigui un president, les meves xiquetes, fallera major, infantil. Jo voldria també recordar-se i que les persones se'n recordaren de Fernando Vidal, el meu amic, el meu col·laborador, perquè jo organitzava lo dels coets. I entonces Fernando, que era molt major per això dels coets i tenia molta ficció, tiràvem els castells, les mascletaes, botàvem foc a la falla, coses de foc. Peris i jo ens encarregarem de tot. Ell sempre s'encarregava de: Enrique, això ja està a punt, anem a disparar. I anàvem i fèiem el castell, fèiem la mascleteta que fèiem. Me'n recordo molt de quan tiràvem els castells, que per cert, una volta me se va encendre la brusa per darrere d'una carcassa i tots: que s'encén, que s'encén! Jo refregava la paret i així ho apagava i au. Recordo de les concentracions moteres que jo en el meu motet xicotet era el sou de la falla. I me'n recordo de falleros: fem una paelleta, així uno treu un conill, l'altre treu això. Estic molt agraït d'haver conegut a molta gent que no te ho esperes i són de categoria en les altres falles. La gent jove el que té que procurar és aguantar tot el que s'ha fet i, si pot ser, millorar-ho. També voldria anomenar a tots els que hem faltat ja, pobrets, falleros bons, tot persones molt volgudes en la falla. Els infantils, cuidar-los bé, perquè són el futur de la falla. I els majors, a poc anirem fent perquè la falla no pare d'anar avant. Bueno, per finalitzar, moltes gràcies a tots per els bons ratos que hem passat junts i la col·laboració que he tingut de tots vosaltres. El tren que no pare, i si para, que torna a moure. A ma casa teniu les portes obertes per a tots. Visca la falla la vida! I em faltava, i no menys important, l'actual president des del 2019 de la Falla la Via, Manolo Marín. Cuéntanos. Conta'ns. Pues com eres president? Com tots. Pues, a diferència de la resta, bueno, sempre n'hi ha un momentet així que venen, te consulten, te pregunten
I jo pues, acabava de fer una reunió de veïns en el carrer València i es van ajuntar ahir un parell de membres de la junta directiva i ho vam estar comentant. Bueno, primer m'ho van preguntar i després ja van comentar. I la veritat pues, que suposa que com la resta dels meus companys de càrrec, que era un dels grans somnis que tenia en la vida, ser president de la nostra falla, i tan gran com somni com a dificultat o por pel que se venia damunt, perquè, com ben bé ha dit Salva, no és poc ser president d'una comissió en la que són més de 500 persones i tens que treballar per a tot el món i que se senten orgullosos de ser de la falla. Jo penso que tots heu estat a l'altura de les circumstàncies i el que diu Manolo i jo heu dit, de la falla tan gran com és esta. I ara anem a deixar la part sèria i ara pues, sí que voldria que contareu una anècdota de la vostra època, breument, perquè hem consumit, sou molts a parlar, però bueno, que cada un conté pues, una coseta que li hagi agradat molt, o en plan graciós, o en plan molt emocionant del seu període estant al càrrec. Ximo, tu mateixa, comença. Alguna... Jo és que són tantes també perquè són molts anys també, però, vamos, podia dir-ne un fum. Lo que més ha dit antes, com ha dit antes, era la forma de que vam entrar la segona volta de ser president, i va ser Joan Manuel Punyet, i res més, no? Perquè és que per mi ha sigut tota una alegria, perquè ser president, jo sempre ho he dit, ser president d'esta gran falla és molt fàcil. Jo crec que és el més fàcil del món, perquè estàs rodejat de tan bona gent que a tota hora tot ho fan fàcil. I tu, Vicent? Jo tinc una anècdota que m'ha vingut al cap ahir a la barra. Va vindre un tal Linares, Criguela, diu, jo tinc una il·lusió molt gran. Dic, quina il·lusió? Diu, una matinal motera. Pues seria bona idea. Vam estar tot aquest hivern plantejant-la i vam fer aquest any la primera matinal motera, que ara serà la 2050, i va ser anys després van agarrant-se hasta que n'hi havia dies sí que n'hi havia 2.000 motos. Però sí que de veres que l'inici és en tu. Sí. Pues mira, veus una de les coses per recordar, entre moltes que ne tindràs. Salva, a part de tirar-vos per terra i tot això? Pues mira, lo de tirar-nos per terra a mi era molt graciós. Les nits de revetla em feia molta gràcia perquè era acabar-se la revetla i tots se n'anaven a buscar a Anna per enviar-la a casa, perquè com tots sabem és un poc perillós, la meva xica. I a mi em deixaven solt, i a mi no m'enviava ningú a casa. I a mi, si jo estic així també, I també m'ha d'alçar al matí, demà. I també m'ha d'alçar al matí, no sé. Però era el que diu Ximo, el nivell d'implicació era tal que el cuidaven i el dient, no, ara ja tens que anar a casa, ja no pots anar... Sí. Arribaven a aquest extrem de ser mares. La gent que està així, mares, pares, i del cuidado que tenen de tu. Què teniu de vosaltres? Ara després passem al micro, Vicent. Conta'm alguna... Ara no podies ir al playback, no? No, no, vaig eixir, Vas eixir? Sí, vaig eixir. I llevar la roba de fallero, canviant-me, que m'han tornat a canviar, però sí. I ho vaig aconseguir, me'n recordo que tenia el mateix darrere de pantaló perquè no plegava temps, però sí. I tinc coses molt... Recordo coses molt boniques. La proclamació és que vaig entregar el tren d'or i brillant el primer a Paco Peris. Va ser molt emotiu, molt bonic, no sé si se'n recordeu, va dar molt. I ara que estava mirant també les fotos, dic, colló, quina catxó han pegat tots els tios, perquè em ve que ahir dic, quina mata de pèl tenia, això. Però bueno, en general molt bé. I ara, Eugenio, mentre li passes el micro, Eugenio, alguna anècdota, que en tindràs moltes també, però alguna... Anècdota, més que anècdota, jo recorde la preocupació que teníem potser abans des que va desaparèixer el Capitolio de veure a on fèiem la presentació, no? I recorde que el segon any meu
pues, pocs dies antes de començar les celebracions no teníem lligat encara el local i ens va costar una autèntica locura convèncer el propietari perquè ens deixara el local on fer la presentació, no? I com a anècdota personal, pues, recordo lo agotadores que són les jornades de falles. Comences de matí en la desperta, després el passacarrer, el dia que no ve el jurar de la falla sempre n'hi ha alguna cosa, per l'espranca no s'acaba de dinar i ja estàs en el passacarrer, per la nit es començades i acabàvem la nit, jo, per almenys en el meu cas, en 2 bolses de gel obertes i en els peus clavats dins para que al dia següent mos caberen els peus dins de les sabates, no? Era una de les coses que em passaven. Una de les coses que me recordo jo d'aquells anys del molí, que no n'hi havia res. Sí, no teníem lloc on poder fer les vendes i a més cada any un puesto, un any a les naves de plegables grau, altre any en el molí, altre any en el que avui és el pàrquing de Mercadona, i era altre any en el que era el cine ideal, i era cada any a veure, va ser un any que fem, perquè sempre el propietari del local anterior ens dia, este any és l'últim any. Enguany ha sigut per compromís, però enguany és l'últim any. I la veritat és que era una... No, sempre heu tingut l'estrès i la faena entre moltes de buscar el lloc, fins que estava a la Casa de Cultura, buscar el lloc on fer la presentació i també buscar el lloc pels monuments i sempre bregant. Vila, què contaries? Perquè tu eres dels més recents. Sí, a veure, contar més que res és un cúmul de tot, no? Són tot molts sentiments, moltes coses junts tots. I també per mi una de les coses més emotives és el pujar a la plaça, sobretot si guanyes, clar. Més també pels xiquets, també. Entonces, també com ha sigut molts anys vicepresident, han tingut molts premis i vindré a totes les comissions així a felicitar-te, també és una cosa... Exacte, també és molt... Veure tota la gent que ve a Sigore, de felicitar-te, són molts anys també i molt xulo. Y Manolo, a lo mejor a ti sin micros se te oye igual o... Anècdota, no nos cuentes... Mira, no nos contes, ja anem a acabar, però així tanca Manolo en alguna anècdota. Llevem la pandèmia perquè no anem a parlar d'ella, que ja, com sabeu, en cas estem en ella. Serà el president de la pandèmia, però també alguna cosa traurà positiva. De moment estàs, però encara queden coses per viure. De positiu sobre el que dius de pandèmia, encara que no vulguin traure-la, és que gràcies a la situació hem trobat a faltar i ens hem alegrat moltíssim de veure a tota la gent de la falla i sobretot que continuem tots en la falla i això és de molta alegria. Gràcies a tots perquè els que estan ahí darrere que nos veuen, els nostres companys, hem pogut, conforme ens ha marcat la pandèmia, ara podia ser en el casal, ara no podia ser, ara tenia que ser fora, tenia que ser gravat. Totes les edicions de Ràdio i Televisió La Via s'han pogut fer conforme hem pogut. Ha sigut complicat, però jo vull agrair a tots els que haveu participat, siga presencialment, siga en vídeo o siga de manera enviant-nos fotos, perquè en cada edició hem passat fotos. Agrair a tots els fallers que ens hagin ajudat a poder fer les edicions. I m'haver agradat que hagueu parlat, els que esteu ahí darrere, perquè sé que teniu moltes coses a contar, però ja sabeu que el temps, jo ara només em queda, abans de brindar per més anys, perquè aquesta falla complisca més anys, que tingueu tots moltíssima salut per poder viure aquests moments que vivim, el que ens queda per viure, després seran els fills president, en aquest cas hi ha alguns que els seus fills hi han sigut o són, i que siga la vida molt llarga per a la Falla La Via i per fallers de la Falla La Via. Jo sí que vos emplace el dia 23 d'octubre farem el sopar de celebració dels 40 anys o tancarem este aniversari. Tancarem este aniversari i ja es dona pas que ja estem a les falles 2022, de fet ja estem, però per a tancar els 40 anys. Ara brindarem en cava, moltes gràcies a tots per estar així, ha sigut un plaer que hàgiu vingut. I res, mos alcem, si voleu, mos passem les copes de cava i això, ja per acabar i abans del brindis, us convoco a tots al sopar de celebració dels 40 anys el dia 23 d'octubre al Saló La Font. Estigueu atents perquè direm el dia de la venda de tiquets. I ara sí, per acabar, anem a brindar per la salut dels fallers i la salut de la Falla La Via i de les falles en general. I que cap pandèmia
ni que cap entrebanc no ens faça que no continuem endavant en aquesta il·lusió que tenim. I ara ja... Salut! I el got de Paco? No, però no em poses més. Ah, vale. Passeu, ves passant-la, sí. Bueno, Paco, què volies dir del pavelló? Que va ser tu el que el va inaugurar. Espera. El pavelló el vaig inaugurar jo. En l'any 92. Que va ser molt bona idea. Però, clar... Jo vaig dir que també vaig inaugurar. Ah, I el 25 aniversari que me vale, recordo jo també. que mos ajuntem. Mos podem ajuntar, per favor, perquè si no la foto no eixim. Li van donar l'homenatge a Don José. Que no posem la mascarilla per la foto? Sí. Home, per veure, sí, clar. Si no, ho tenim un poc complicat. Visca! Per molts anys. Salut! Per molts anys.